Montnatur és un projecte d'educació ambiental per arribar a tota la societat. La bona pràctica està basada com amb els banys de bosc japonesos i l'ecoteràpia. L'objectiu és com absorbir l'atmosfera del bosc. Aquí a Barcelona no tenim un bosc super dens, és una mica complicat, però sí que tenim espais prou grans, espais verds, com aquí el Parc del Clot, que ens permeten portar a terme aquesta iniciativa. I els banys de bosc japonesos tracten de disminuir l'ansietat i l'estrès de les societats cada cop més urbanes mitjançant el contacte amb la natura. Aquestes passejades, aquestes excursions, com els vulgui dir, són passejos tranquils, estan adreçats principalment a gent amb problemes de malalties mentals, com depressió, ansietat crònica i així, però també a tota la societat, tothom que vulgui participar-hi. Llavors, ajudant a la inclusió d'aquests col·lectius que sovint estan associats amb un estigma arrel de les seves malalties i així, afavoreixen a la inclusió amb tota la societat. Si venen famílies o si ve gent gran o si venen joves, tots poden participar de l'activitat de la mateixa manera i ajuden a establir uns llaços que poden ajudar també, a més dels arbres, a disminuir els nivells d'ansietat i estrès.